Desmuntant mentides sobre Catalunya. Número 1. Catalunya mai no ha estat una nació. Bé, els catalans són un poble que comparteix una llengua, una cultura i una història, i per tant, són una nació. A més, Catalunya ha tingut lleis pròpies i un poder polític durant segles. Això fa que no només sigui una nació cultural, sinó també política. Número 2. Catalunya no ha estat mai sobirana perquè pertanyia a la Corona d'Aragó. Utilitzant el vocabulari actual, la Corona d'Aragó seria una mena de confederació de diferents estats medievals. Per tant, cada un amb molta autonomia i independència. Es tractava d'una unió dinàstica i cada estat mantenia les seves institucions. Per tant, lleis, govern, moneda, aduanes i fins i tot exèrcit propi. A més, el poder econòmic, polític i demogràfic era major a Catalunya que a Aragó. Per exemple, la conquesta de València i Mallorca va ser realitzada sobretot per catalans, ja que els aragonesos s'hi oposaven. Número 3. Amb els Reis Catòlics neix la nació espanyola. Una altra vegada es tracta d'una unió dinàstica i Catalunya continua tenint les seves institucions i lleis pròpies. Just abans del 1714, el Consell de Cent barceloní i la Diputació del General, que eren els màxims òrgans de poder polític catalans, utilitzaven majoritàriament el concepte nació de manera política i per descriure només Catalunya. Número 4. Catalunya és bilingüe des del segle XV. Com ja vaig explicar en un altre vídeo, l'any 1900 la majoria de catalans eren monolingües de català. L'homogeneïtzació lingüística és un procés que passa a tota Europa durant el segle XX, per tant, no són bilingües des de fa relativament poc. Número 5. Franco va ser clau en la industrialització de Catalunya. L'emprenedoria no es fa en 40 anys. El procés d'industrialització català comença al segle XVIII, amb el comerç amb Amèrica i s'expandeix durant tot el segle XIX. Durant unes dècades, la renda per càpita catalana era el doble de l'espanyola. Tot això abans de l'arribada del franquisme. Deixeu-me pels comentaris quin altre mite voldríeu desmuntar sobre Catalunya, que faré segurament més vídeos sobre el tema.